Hola a tots i a totes. Després d'un mes així he decidit que seria una bona idea parlar un poc del que em manté viva, és a dir, el menjar, que sobretot que he tastat per així, pel país, per les parts que he pogut visitar, i també del menjar dels supermercats. Així que endavant vídeo. Quan arribes a l'oest guyanès, que és on jo visc, no hi ha tants supermercats. De fet, jo només en tinc un, en Salaganyo-Magoni, que s'anomena Super1, del qual m'he fet la targeta, molt útil. I clar, ara vos ensenyaré vídeos d'alguns productes. Vale, l'atún, mireu, són un lot de 3, val? 5,55 € i és una ofertaza. Increïble, increïble. I si ja vols tindre la roba neta, has de gastar-te 7 euros o has de gastar-te 8 euros, depenent de la marca. Després que és de la marca del supermercat, és un poc més barat, són 4,54 €. Així que aquest és el preu. El preu de l'aigua són 5,80 € per 6 botelles. No és mentira, no és una vacilada, i encara n'hi ha més cares. Estas són 6,90 € les 6 botelles. I si voleu un capritxet Magnum, d'estos que es veuen al final del vídeo, són 7,70 €. Un preu que ni en els restaurants. I si penseu que els productes d'higiene salven, tampoc. Així tenim un xampú de 5,81 €, però també trobem el de 9,44 € i un poc més barat el de 4,60 €, que és L'Oréal Paris, el Cep Full Resist. El raïm són 6,95 €. No importa quin raïm, el preu és el que hi ha. D'acord, això és el que costa la llet vegetal, 2,56, 2,65, però la llet de vaca costa 1,96. 1,96. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh.